De malalties neurodegeneratives n'hi ha moltes. A part de les malalties neurodegeneratives també hi ha altres etiologies que causen demència. I una miqueta la primera i la més freqüent és la malaltia d'Alzheimer. Aquesta és una malaltia, evidentment, com tots sabeu, que és la malaltia neurodegenerativa més freqüent que afecta els països desenvolupats. A mesura que l'edat augmenta, la prevalència d'aquesta malaltia també és molt més elevada, així per sota dels 65 anys el percentatge no arribaria a l'1% de les persones i per sobre de 85-90 anys aquest percentatge pot ser un percentatge tan astronòmic com un 30% de les persones que la poden patir. Quan analitzem el cervell de persones que han patit la malaltia, doncs bàsicament el que veiem a nivell macroscòpic és que el cervell està atrofiat. Aquella part que us deia de l'hipocamp és la zona en què hi ha l'atròfia més important i quan ho mirem amb el microscopi, és a dir, mirem a veure què és el que hi ha en aquell cervell, veiem que bàsicament hi ha dipòsits de la proteïna amiloide que farà que les neurones vagin perdent funció i finalment morin. Actualment només podem tractar aquestes alteracions sense poder canviar el seu curs, però que gràcies a diferents estudis d'investigació, cada vegada coneixem més aquestes malalties, podem fer un diagnòstic més precoç i més millor i això en un futur ens ha de traduir a poder fer un tractament també millor. És una malaltia evolutiva que el que avui t'ha anat bé, demà no et anirà bé. És impossible que un familiar pugui ell sol portar endavant tot el que representa cuidar el seu familiar o el seu ésser estimat amb una demència. És una malaltia molt discapacitant, que provoca molta dependència. No és la segona que provoca més discapacitat després de la ceguera. Tot i així, un cec pot fer una vida molt autònoma, no?, avui en dia. Mira, saluda al David. Dile, hola. Y ahora Peluca. ¡Hola! Ya va bajando. Ya va bajando. Cuando lleguemos abajo, otra vuelta más. Mira las luces de Navidad. ¿Te gusta el paisaje? Me gusta el paisaje. Sí, sí. El camp de fútbol. Sí, el camp de fútbol. ¿Otra vuelta? No, ya nos paramos aquí para bajar. ¡Hola, Xavi! ¡Muy presente! Avui és un dia de joia. És el nostre dia, el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Del juny ençà hem encetat una nova etapa a la Federació. Una etapa on entenem que no es pot fer res pels discapacitats sense els discapacitats. La FAD aglutina, no separa, no discrimina. És una de les nostres primeres fites ser més visibles a la societat i integrar a la nostra federació totes aquelles associacions que representin alguna de les discapacitats. Com a segona fita tenim un tema transversal com és la inserció laboral. Ens cal pedagogia amb els nostres empresaris. Senyors empresaris, som persones que podem treballar com els demés.
no són diferents. No ens discriminin, sisplau. Com a tercera fita plantegem el canvi del marc normatiu i l'aplicació dels drets dels discapacitats. La pitjor discapacitat és la que pateix aquell que no és capaç de veure que tots som iguals. Visca Andorra! És un acte, un dels últims actes de commemoració, però demà continuem. I més que mai, perquè si justament aquests darrers mesos hi ha hagut tanta visibilitat i tanta mobilització de les diferents associacions que estan implicades en aquestes problemàtiques, vol dir que tots plegats tenim un compromís, evidentment encara més fort. El president de la FAT, el senyor Pere Valls, parla sovint, des que ens coneixem, parla molt de dignitat. Tenim que lluitar tots per més dignitat, però és molt important també donar un sentit a aquesta paraula, que és una molt maca paraula. Nens i nenes que esteu aquí, dignitat. Per què? Perquè vol dir que tenim que ser molt més justos, molt més equitatius i també reconèixer la vàlua de tots els que estan aquí, de tots els que inclús pateixen problemes de discapacitat o de diversitat funcional perquè aporten moltíssim. Sueños que me dejan volar, rompe las cadenas que atan mi libertad, o encadéname a la vida y no me dejes caer. Nada en la indecisión ni hablando me terminaré. Todo lo que pido es encontrar mi lugar. Me siento tan perdido al intentar encontrar la luz que iluminaba mi sonrisa al reír. Se ha convertido en sombra y no para de seguir mis pasos fatigados que al buscarla se van perdiendo como el rastro de esa estrella fugaz, porque resulta claro eso de sonreír. La depresión está de oferta sin promedio y palmas, déjame sentir la lluvia al caer sobre mi cara. Deja que acaricie el viento conmigo, mi cabeza desordenada. Déjame escuchar las olas al romper sobre la roca. Déjame morir viviendo o déjame vivir la vida. El més important és que tinguem molt clar que tots som iguals. Veus, aquesta persona té una dificultat, oi? I suposo que a aquesta persona li ve de naixement.